Quantes vegades sense em preguntar si la vida serà com un joc. I que si guanyes ets el més feliç de tots. I que si jugues i perds se t'enfonsa aquest món odiós. Doncs bé, jo et dic una cosa, si no jugues sentiràs una veu que en el fons et dirà i tu què fas? I tu què fas? I tu què fas? Som a les portes d'un nou futur i el que veiem no ens agrada. Reivindiquem que volem, que el com diferent, que el que tenim ja està passat. Hi ha molta gent que potser t'ha dit no veus que no hi ha futur. No val la pena mirar més enllà d'on arriben els teus ulls. Deixem que el temps vagi passant, que els dies corrin sense fer res. Però jo ja fa un temps que em vaig aturar i em vaig dir: i tu què fas? Davant de tot això has de lluitar. Si vols seguir endavant, potser no ho veus, però has de tenir ben clar que el més important ara és jugar. Hauràs pensat milions de vegades que sols arriba en joc, però la vida és plena de jugadors que són com tu i com jo. També em van dir un cop que necessitem potser la força d'un grup. Fent el camí i tenim fent la gent, trobaràs el que vols tu. Haurem de començar a lluitar pel que volem, no ens detindrem. Així no haurem de sentir allò que ens van dir. I tu què fas? Davant de tot això has de lluitar. Si vols seguir endavant, potser no ho veus, però has de tenir ben clar que el més important ara és jugar.